Les Corts Valencianes han posat punt i final als actes de commemoració del seu dia, el 25 d'abril, amb un concert de pasdobles a la plaça de Bous de València. La cercavila ha començat a la plaça de l'Ajuntament, on una a una han desfilat les 4 bandes de música participants, l'harmònica i l'artística de Bunyol, i la Unió i la Primitiva de Llíria. Les festivitats locals han fet que l'Ateneu Musical i Santa Cecília de Cullera no hagin pogut estar en la cita. Centenars de persones han disfrutat de la música dins i fora del recinte. Units en la diversitat, més de 400 músics han tocat 8 peces de pasdobles valencians. 25 d'abril és un dia de record, un dia que en la nostra història, la història del poble valencià, vam patir una derrota que va provocar la pèrdua dels nostres furs, els nostres drets, les nostres lleis, i tot això, aquesta història, aquest record, ens fa pensar que les hem recuperat a través de la democràcia el nostre autogovern, que és un autogovern que ens l'hem de guanyar cada dia per a fer les coses bé o molt bé, fer les coses per a poder mirar el futur amb esperança, amb seguretat. I això és el que representen les nostres bandes de música, que són un factor de cohesió social, de cultura, d'art, de música, impressionant. Per tant, lligar aquesta idea de buscar el futur amb harmonia, amb pau i amb música és una idea que ens agradava. Un concert que ha simbolitzat la unió i la cohesió de 4 bandes diferents per un objectiu comú. Estem molt orgullosos de que en aquest cas són 2 pobles germans. També s'agrada molt que Cullera haguera pogut estar, però estar aquí en la plaça de Bous de nou, bandes que han sigut sempre una referència en la plaça de Bous, ens omple d'orgull, estem molt feliços. Un hito, ¿no? Un hito para la cultura, para la música valenciana, que 4 de las mejores y más grandes bandas de la Comunidad Valenciana puedan darse cita hoy. La verdad que yo creo que es un concierto único. Sota la batuta dels directors David Fiuza, Pablo Marquès, Francisco Carrascosa i Javier Enguídanos, la música ha anat calfant l'ambient d'una plaça de Bous plena i amb un públic entregat.